Sí, això diu poc de l'ofici, no? Vol dir que estem molt precaritzats i ens passem. No, a la CUP, doncs, mira, s'ha donat així, però clar, a la llista aquesta, que està plena de gent amb competències excel·lents en dret, en economia, en militància, és a dir, no, sóc un periodista entre molts altres companys que tenen altres habilitats i competències professionals. És que jo crec que l'única manera de plantejar-se la política és des de la no professionalitat. És a dir, la política s'ha de viure, no s'ha de viure com a praxi diària, és a dir, tu vius en política, el que no pots fer és de la política un ofici, no? I o no es pot fer o no s'hauria de fer, no? I a la CUP Crida Constituent, i jo particularment, crec que molt que la política és un compromís personal, és un compromís social, i que s'ha de fer tal com nosaltres ho plantegem, és a dir, entrar a les institucions en aquest cas, treballar per canviar-les, per transformar-les, i acabar tornar al teu ofici, que és d'on surts i del carrer, perquè és que si no, no és política, és una forma de control social, és una forma de dominació. La política, precisament, és la participació de la gent comuna en els assumptes comuns de tots, i això s'ha de fer des del carrer i des de la no professionalitat, no? Com tal com s'entén. Sí. Sí, hem perdut molt de temps. S'ha perdut molt de temps. Crec que part del temps era necessari perdre'l perquè s'està en un moment que jo qualifico de revolucionari a tots els nivells i és normal que moltes coses no s'han fet mai. Però crec que també s'ha perdut massa temps de manera interessada per part de partits i per part d'interessos que no tocaven i s'ha fet molt perquè no es parlés del que essencialment s'ha de parlar, no? Que és del procés constituent que volem engegar. Que per això som independentistes, no? Per retornar la sobirania que tenen les institucions al poble, que és el propietari legítim d'aquesta sobirania política i que ell, el poble, es reorganitzi a partir d'un procés constituent de manera lliure i sobirana. I això és del que hauríem d'estar parlant, no? De quina mena de república estem construint, de quines són les lleis i les institucions més justes i més favorables per a les classes populars. I crec que els interessos de sempre, i alguns nous potser, han fet que ens desviéssim massa temps cap a temes que no tenien l'interès o el pes que haurien d'haver tingut, no? Ja comencem a dir-ho reiterativament, però i ho insistirem en això. La CUP no es presenta el 27S per investir presidents, es presenta per fer un acte de ruptura amb l'estat quo, amb l'estat espanyol i amb l'autonomia. És a dir, nosaltres anem per trencar la situació existent. No ens plantegem anar al Parlament a ser crossa ni frontissa perquè hi hagi una majoria en un sentit o en un altre. Aquesta no és la funció de la CUP. La funció de la CUP és aconseguir d'avui fins al 27 de setembre una majoria prou àmplia en favor d'una ruptura immediata, desobedient, massiva, popular, alegre, democràtica, per engegar, quan abans sigui possible, un procés constituent precisament perquè hi ha urgències socials, urgències absolutament escandaloses del nostre poble i això és necessari i és imprescindible. No anem amb la idea d'elaborar majories ni de jugar amb aquestes majories. És que no és aquest el paper de la CUP. En qualsevol cas, s'haurà de plantejar a partir del 28 de setembre, però tampoc, i ha quedat clar, i ho ha dit també el Quim Arrufat, i ho hem dit des de la presentació de la candidatura, primer, no és la nostra tasca investir presidents. Nosaltres, en qualsevol cos, som destituents, som rebels, no som constituents d'institucions que més en les quals no creiem, perquè estem parlant d'investir un president autonòmic. Nosaltres no en volem cap ni un més de president autonòmic, no? Per tant, no és una competència que ens hi dediquem. A més, ni governs de concentració, ni investidures automàtiques, ni res d'això. Tot el que hagi de ser, tot el que s'hagi de parlar, es parlarà. A més, ha quedat clar que la CUP no falla, que la CUP hi és, que la CUP no s'aixeca de les taules quan s'hi seu, i això tornarà a ser així. Però és que no estem en aquest moment i clar, avançar-ho seria desvirtuar el que nosaltres creiem que és essencial d'aquesta candidatura, no? Que és el missatge de ruptura i d'emergència social. L'argument de la por de l'estat espanyol va començar, jo crec, que ja el 1713, amb el bombardeig de Barcelona,
i l'ha continuat des d'aleshores amb generals, amb dictadures, amb repressió, amb exili, amb mort, amb guerres. És a dir, l'argument de la por és l'argument de l'estat espanyol. No en té un altre argument. Té l'argument de la por via jurídica, l'argument de la por via policial, via repressiva, l'argument de la por via legislativa i l'argument de la por via diplomàtica. Però és que l'estat espanyol només parla a través de la por. Si fos d'una altra manera, el conflicte polític català ja estaria resolt o estaríem en vies de resoldre'l de manera política, que és com el volem resoldre, no? I de manera democràtica. Així que no hi ha cap novetat, no han començat, és que simplement la manera d'expressió essencial de l'estat espanyol vers el poble català i vers els altres pobles de la península i vers les classes populars d'Espanya sempre ha estat la por, l'amenaça, la coerció. És a dir, cap novetat en aquest sentit. Bé, jo el que ens hauríem de mirar millor si és que la candidatura de Catalunya Sí que es Pot és exactament rupturista, no? Perquè nosaltres estem parlant d'anticapitalisme, estem parlant de capgirar les institucions, de desobeir les institucions, de repensar les relacions productives del país, de lluitar contra el capital en totes les seves formes. Som una candidatura antipatriarcal, de lluitar les relacions de poder a través de la dominació de gènere, i això és rupturista. Jo no sé si exactament estan en el mateix punt d'anticapitalisme i de transformació que la candidatura de la CUP, Crida Constituent. Crec que no. Crec que és una esquerra socialdemòcrata, reformista, moderada, i que a més està acceptant les institucions de l'estat espanyol tal qual. Jo, si no vaig errat, el Lluís Rabell ha dit que vol ser president de la Generalitat. Jo no... Cap membre de la candidatura de la CUP se li passaria mai pel cap ser president d'un òrgan autonòmic com la Generalitat. És que és absolutament impensable per nosaltres, no? Si algú vol ser president de la Generalitat vol dir que admet que l'òrgan regional de control regional de l'estat espanyol, que és la Generalitat de Catalunya, doncs ja li va bé. Nosaltres volem una República Catalana i en qualsevol cas ja en parlaríem de tindre una presidenta de la República Catalana, que és el que ens agradaria, no? I aquí, doncs, bueno, ens podem trobar amb gent de Catalunya Sí que es Pot, evidentment. Hi ha gent amb la qual s'ha compartit lluites, altres amb les que no. Hi ha idees que poden ser doncs molt ressonants, que poden funcionar de manera coordinades, però en principi que siguin esquerra rupturista. No és per marcar el territori, però és que jo pel que veig de programa i pel que no fer, jo no veig que hi hagi cap ruptura enlloc. En qualsevol cas és esquerra reformista, que està bé, no? No és cap demèrit, eh? Són esquerres socialdemòcrates reformistes.